Bé, el patrimoni és un element important en tots els barris de Barcelona. Sovint es pensa que aquests barris que estan a la perifèria, que són barris nous perquè són polígons d'habitatges, no tenen un patrimoni tan ric com poden tenir altres parts de la ciutat. És evident que, esclar, la Ciutat Vella acumula un patrimoni de molts segles, però també aquests barris tenen una història prèvia a la seva construcció. A més, tenen tot un patrimoni, diríem, de caràcter social, de caràcter de memòria històrica, perquè els veïns van tenir que reivindicar molts dels equipaments dels que ara gaudeixen. Per tant, recuperar la memòria d'aquests barris és recuperar la memòria anterior a la construcció, que és una memòria interessant, és una memòria moltes vegades, en el cas del Besòs, és un aprofitament d'esplai, que anava moltíssima gent a fer frontades, no? També agrícola, no? Que es perd quan es construeixen els grans polígons. Les actuacions que tindrien que dur a terme bàsicament seria recuperar aquesta memòria. Ja hi han hagut iniciatives des de fa molts anys, a través de centres d'estudis que han anat sorgint, i el centre d'estudis de Roquetes, amb un arxiu molt complet, altres iniciatives com poden ser en la mateixa àrea del Besòs, pues, a l'Arxiu Històric del Poble Nou, però també els trobem a la zona de la Marina de Sants o també els trobem en altres barris com a la zona de les petites muntanyes que tenim i que també formen part del Pla de Barris. Aleshores, per tant, cal recuperar aquest patrimoni, cal recuperar aquest relat i fer-ho a través de donar suport a les iniciatives locals, perquè algunes d'elles ja són molt evidents, per exemple, en barris com les àrees del Bon Pastor. En altres casos, faltaria doncs, tot un procés de recuperar aquesta memòria fotogràfica, oral, documental, i el que seria important després establir fites representatives. Aquestes fites tindrien que tenir una senyalització, perquè quan el vianant o el veí doncs, circulés pel barri pogués reconèixer-les i fer-se les seves. Ara, hem de pensar en uns relats que no siguin uns relats només orientats cap al passat, sinó uns relats orientats cap al futur, perquè el patrimoni ha de tenir una funció també de futur. Quin futur? Doncs moltíssimes vegades, recordant activitats que hi havia, potser es poden suggerir noves iniciatives, no? De desenvolupament social o econòmic. D'altra banda, aquests relats tindrien que ser uns relats compartits amb els nouvinguts. Clar, són barris sempre de nouvinguts, perquè hi vivia poquíssima gent i va anar un ajut de gent procedent de diferents indrets, de la mateixa Barcelona, de nuclis de barraques, però és clar, en aquests últims 20 anys han arribat una allau de nous vinguts. També estaria bé que aquest relat fos un relat compartit comparat amb el relat d'aquestes noves persones que han arribat. En definitiva, la societat humana té moltes coses per compartir, més enllà de les diferències locals o culturals, que a vegades són menys de les que pensem, no?